Doncs jo l'he trobat molt interessant. Molt interessant perquè ha vingut gent emprenedora, amb idees, i bueno, realment això anima. En moments com aquests això anima. Veig que està molt bé. Bueno, jo venia a oferir, però veig que hi ha gent que li interessa el que nosaltres podem oferir. Per tant, sí. Bueno, he vist coses que poden interessar, coses que jo tinc que poden interessar als assistents, però també he vist algunes coses que, com a idees, encara que no ben bé ho estava pensant, doncs ho he trobat molt interessant. Sí. L'objectiu d'aquesta trobada, pensem que bueno, fer un fòrum d'emprenedors com aquest és molt important per nosaltres, perquè com per exemple doncs, com a mercat hem presentat una proposta doncs, que, bueno, que es pot lligar amb algun projecte doncs, que també hi havia aquí. No? I hem vist doncs, que l'objectiu és que puguem explicar les nostres necessitats, doncs, hem trobat doncs, algú que ens pot ajudar doncs, a tirar aquest projecte endavant que tenim al mercat. Sí, de fet, jo venia perquè estem muntant una idea nova, estem tenint un projecte en marxa i venim a presentar-lo, no està prou definit i l'objectiu és venir aquí avui a escoltar com anava i a veure si ho podem presentar al pròxim fòrum que ens han dit que es farà, suposo, doncs, a setembre, octubre o quan puguem. Sí, a part del fòrum aquest m'ha servit per conèixer un parell de persones amb què coneixia d'oïdes o de telèfon o de trucades que hem tingut amb altres projectes i al final això et permet que aquí sortint doncs, els trobes, pots parlar amb ells, intercanvies les targetes i quedes emplaçat per ells per poder fer una altra reunió o intentar desenvolupar alguna cosa més endavant. M'ha semblat molt interessant que pogués sortir una persona a oferir el seu local sense una remuneració econòmica immediata, sinó que simplement ell ofereix el local per poder participar en aquest negoci. I l'altra cosa que m'ha semblat és que molta gent busca o està pensant en idees de negoci que són de caire ètic, social, que no es busca aquella motivació que tenia el boom de la construcció quan tots anàvem a fer diners en gran volum. Soc Joan Basset, soc veterinari i responsable de Covarrotxa, que és una empresa assessora de ramaders i agricultors especialitzada en producció ecològica i que distribueix a domicili els productes de qualitat dels nostres productors. Aleshores hem vingut aquí per explicar el nostre projecte, per explicar l'evolució que hem tingut els últims 3 anys i per buscar col·laboracions amb distribuïdors que puguin ajudar-nos amb el transport en fred i amb la definició de les rutes ara que anem creixent de mica en mica i el volum va augmentant. Doncs en el nostre cas ha anat bé per un cantó perquè el que veníem a oferir sembla que hi ha gent que pot col·laborar i per un altre part perquè hi ha hagut 2 o 3 casos de gent que buscava i que potser els hi puguem oferir els nostres serveis i col·laborar amb ells. Crec que és una manera de créixer amb empreses de l'entorn prou hàbil. Què en sortirà? Ja ho veurem. Però crec que sí que el diàleg ha afavorit que coneguem moltes coses que no teníem ni la més remota idea que existissin i que potser ens donin empentes a base de col·laboracions. Bé, jo he vingut a oferir la meva col·laboració per la meva gran experiència que tinc en administració d'empreses a tots aquells empresaris de petita dimensió o bueno, no tan petita, mitjana empresa, o aquells emprenedors que comencen ara i que poder la seva professió no està massa lligada amb el tema administratiu o donar-los un cop de mà. Normalment de tots se'ls hi ajuda al principi a fer un pla d'empresa, però el fan i al cap de 4 dies, quan ja han engegat el seu propi projecte, no se'n recorden de que el pla d'empresa és una cosa viva que s'ha de continuar durant al llarg de tota la de vida empresarial. Llavors jo el que ofereixo és la meva col·laboració en aquest sentit per poder-los donar aquest cop de mà amb aquest aspecte, perquè en definitiva un bon negoci, un negoci que no està ben administrat, no és negoci. Perquè aquestes trobades són molt importants, sobretot per aquestes petites persones, que de moment són petites però es poden fer grans perquè la seva aportació en el món empresarial pot ser molt important. Llavors és una manera de donar-se a conèixer o de buscar el recolzament en aquestes branques que no són precisament el seu fort. I aquí és una oportunitat per trobar aquest complement que poder els hi fa falta a cada un d'ells. La impressió que tinc és que d'alguna manera ja ara, en aquests moments, ja s'han tancat algunes trobades, si més no trobades. Jo no dic que s'hagin tancat acords, però sí trobades per ampliar tota
bueno, tot el que vulguin tancar, eh?